Bien, buenos días a todos. Si les parece, vamos comenzando una semana más. Sean todos ustedes bienvenidos a este desayuno informativo organizado por Nueva Economía Forum, Tribuna Mediterránea, y en la que en la mañana de hoy tenemos la oportunidad de contar como ponente principal con el conseller del Gobierno valenciano, responsable de las carteras de Hacienda y Modelo Económico, don Vicent Soler, que va a ser presentado, él lo ha elegido así, por el rector de la Universidad de Valencia, don Esteban Morcillo, al cual ya es un placer ceder este estrado y el turno de palabra. Gracias. Buen día, buenos días y muchas gracias. Molt excelente presidente de las Corts Valencianes, honorables conselleres y consellers, honorable conseller d'Hisenda y Model Economic, patrocinadores, rectores magníficos de las universidades públicas valencianas, dignísimas autoridades políticas, autoridades académicas y representantes de entidades cívicas y empresariales y agentes sociales y mitjans de comunicación. Es todo un placer presentar en esta distinguida tribuna de la sociedad civil el honorable conseller d'Hisenda y Model Economic, el profesor Vicent Soler. De las múltiples vessants de la seva personalidad, permeteu-me presentar-vos y hacer énfasis en la seva trayectoria universitaria y el seu compromís cívic. Porque tant uns mèrits com els altres el fan mereixidor de la més alta consideració social i professional. Vicent Soler va néixer a Rocafort, a l'Horta Nord, i com tants xiquets i xiquetes d'aquella època grisa que suposà el franquisme, va assistir a una escola on et robaven la memòria, feien mentida del present, emprant les paraules de Raymond, el cantautor, medalla de la Universitat de València. Un jove Vicent Soler cursà estudis de llicenciatura a una efervescent Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de València. Dic efervescent per dues raons. Primera, perquè es tractava d'una facultat en construcció en la qual Vicent Soler formava part de les seues primeres promocions. I segona, pel destacat professorat nouvingut a València, portador d'idees novedoses que s'unia a un estudiantat il·lusionat, somniador i lluitador. Com els joves cantats pel poeta Vicent Andrés Estellés en el seu llibre de Meravelles, Vicent Soler va estudiar valencià i també va contribuir al futur, militant en els grups d'acció i reflexió socialista junt a Vicent Ventura i després junt a Alfons Cucó i Ernest Lluch en la formació dels socialistes valencians independents, participant des d'aquesta en la plataforma Consell Democràtic del País Valencià i la Taula de Forces Polítiques del País Valencià. Així mateix, formà part de la Convergència Socialista del País Valencià i, posteriorment, va ser un actiu rellevant en la construcció i consolidació del PSPB-PSOE. Cal dir-ho, i fins i tot remarcar-ho, eixa generació a la qual pertany Vicent Soler va deixar una empremta decisiva en la declaració programàtica de la singularitat del País Valencià com a poble, en la construcció política de la democràcia i l'autogovern, amb una visió ideològica ubicada en la socialdemocràcia, europeista i valencianista, i en la defensa dels drets dels treballadors i treballadores. Era, com es va cantar en aquella època, un temps i un país per fer. Com sabeu molts de vosaltres, el 24 de juny de 1975, dia de Sant Joan, a Alaquàs, la Brigada Político-Social va detindre Vicent Soler junt a altres 9 companys acusats d'un delicte d'associació il·lícita per estar treballant en la construcció democràtica del País Valencià. Entre aquests 10 d'Alaquàs es trobava un jove Ernest Lluch, aleshores professor de la Universitat de València, mestre de mestres com el mateix Vicent Soler, qui va presidir al llarg de més de 10 anys la secció valenciana de la Fundació Ernest Lluch.
un Ernest Lluch autor de La Via Valenciana, obra que, en paraules del professor Vicent Soler, va iniciar la maduresa dels estudis sobre l'economia valenciana i actuar com un revulsiu en el món acadèmic de la jove Facultat d'Econòmiques de València, l'única existent aleshores a terres valencianes. Tant que cometes. En eixe estel d'estudis pioners sobre la nostra economia es pot situar la tesi doctoral de Vicent Soler, la industrialització al País Valencià, la conjuntura expansiva de la Primera Guerra Mundial i la crisi posterior, primera tesi llegida en valencià a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de València. El professor Vicent Soler ha publicat en nombroses revistes científiques i ha participat en més de 20 llibres i vull destacar el seu manual Economia Espanyola i del País Valencià, obra que continua sent un llibre de referència per a estudiants i economistes. Catedràtic d'Economia Aplicada. Per cert, no sé si sapigueu que comparteix àrea de coneixement amb el catedràtic senyor Montoro. Ha estat membre del claustre constituent democràtic de la Universitat de València, director del Departament d'Estructura Econòmica i, més recentment, degà de la Facultat d'Economia. Vicent, com diria Salvador Espriu, ha mirat aquesta terra, però des d'una amplària de mires que evidencia la seva projecció internacional, com a research scholar a la London School of Economics, i com a professor visitant al South Bank Polytechnic i la presidència de la Spanish Section de l'European Regional Science Association. Senyores i senyors, si tinguera que sintetitzar l'essència, el verdader cor i nucli del nostre Vicent Soler, diria que és, sobretot i abans de res, un professor universitari i un economista enamorat del nostre país. I això que de vegades li ha donat més d'un disgust, dit siga de pas. Un professor que no ha defugit de la seva responsabilitat cap a la funció pública. Director general de l'administració local del Consell del País Valencià, l'òrgan preautonòmic, cap del gabinet de la presidència de la Diputació de València, diputat en les primeres Corts Valencianes, conseller d'administració pública en el primer Consell de la Generalitat Valenciana, vicepresident de les Corts Valencianes i regidor de l'Ajuntament de València. Hem de dir que una característica ben coneguda del professor Vicent Soler és la seva radical honestedat i integritat. Col·laborador habitual dels mitjans de comunicació valencians, en bona part recollits en un interessant llibre, L'ofici de raonar. Tan sols en fullejar aquest llibre veuran que Vicent Soler sempre dirà el que pensa i ho farà com a resultat d'una reflexió intel·lectual pròpia de l'esperit universitari. I acabe ja. Un llarg camí per la vida és el que ha recorregut el professor Vicent Soler, un camí en el qual ha generat ciència i coneixement, ha impartit docència, ha divulgat els sabers i els ha aplicat en la gestió de la res pública. I ha estat en la vessant universitària d'eixe llarg camí on vaig tenir el plaer de conèixer-lo, de sentir per ell respecte i afecte i de gaudir del privilegi de la seva amistat. Acabe, perquè vostès han vingut a escoltar a l'honorable conseller i no a un rector que està presentant-lo des de l'amistat més sincera. Però voldria acabar compartint una anècdota personal. Alguns dies el conseller i jo ens creuem en el pont de la Trinitat, al costat del convent de Sor Isabel de Villena, pont i poetessa del mateix segle de la Fundació de la Universitat de València. Ens creuem els dos, anant a peu als nostres respectius treballs. Una d'aquestes vegades el conseller em va dir: «Fa falta valor per a creuar el pont». Creuar el pont és una clàssica metàfora. Sí, és veritat, fa falta valor, però també una enorme generositat personal i compromís cívic. Conseller, amic Vicent, com a ciutadà i com a rector, gràcies per la teua intensa dedicació i pel teu excel·lent treball.
y muchas gracias a ustedes por la seva amable atención. Buen día a todos y a todas. Gracias, señor rector, amigo Esteban, por la teua cálida, calidísima presentación. La verdad es que los años pasan, y muchas veces estas cosas que es diuen que son tan largas porque tienes una edad. Si no tinguéramos esta edad, potser no haguéramos hecho tantas cosas. Muchas gracias, amigo Esteban. Penseu que el rector y yo vamos a competir, recuerda't, pel rector va guanyar ell, jo vaig perdre. I el més bonic en democràcia és com pots fer de bon to una campanya electoral i després continuar una amistat que van forjar justament en la campanya electoral, Esteban, van forjar justament discutint, intentant cada un assumir ese càrrec tan important com és el de rector de la Universitat de València, la Universitat Històrica. Molt bé, senyora vicepresidenta, president de les Corts, companys, conselleres i consellers, síndic de comptes, representants de la Cambra de Comerç i dels sindicats, amics i amigues, benvolgudes, Clara Ferrando, secretària autonòmica d'Hisenda, Maco Mira, secretària autonòmica de Finançament i Model Econòmic, i Manu Llueca, director general de l'Institut Valencià de Finances, i tot l'equip de la conselleria que realment estic molt content i molt satisfet del treball que estem fent i que farem, espero, amb el vostre permís, perquè crec que, com ara explicaré, estem en uns moments especialment delicats en la història econòmica i financera, fins i tot política, de l'Espanya, que van començar a construir l'any 78 i que cada temps hem de revisar en profunditat. Autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies a Bankia, Miquel Capdevila, gràcies a Vicente Ordaz, en nom de l'organització de Fòrum Europa, i a tots vostès per l'oportunitat de compartir una volta més dos dels assumptes més importants per a la comunitat valenciana, per tant, per als valencians i les valencianes en l'actualitat. Per un costat, el nostre model econòmic, que s'ha d'insertar dins de l'economia tecnologitzada, del canvi tecnològic i globalitzada que hi ha al món, i que malgrat tot, malgrat els núvols polítics, estic pensant, com vostès pensaran, en Trump, a pesar d'algunes situacions tèrboles respecte de la idea de la globalitat, de la globalització, amb aquest pensament neonacionalista, proteccionista americà, jo crec, insistís, que aquest procés de búsqueda de nous horitzons tecnològics i globalitzadors és inexorable. Bé, és en aquest context que hem d'ubicar-nos, els valencians i les valencianes, les nostres empreses, la nostra gent. Qualsevol país que vulgui ser pròsper i gaudir de benestar haurà de procurar tindre una economia oberta i competitiva, un teixit empresarial innovador i una societat emprenedora amb recursos humans qualificats. Per altre costat, el finançament autonòmic, dins de l'Espanya de les autonomies, com a marc on es dilucida el gros de les possibilitats fiscals i, per tant, pressupostàries de les diferents administracions que intervenen. Comencem per l'assumpte que crema, l'assumpte del finançament de l'administració que competencialment té així a les Terres Valencianes les responsabilitats, entre altres coses, de prestar la majoria dels serveis públics bàsics i més costosos. Educació, sanitat, assistència social, habitatge social, justícia, però també de promoure el desenvolupament econòmic de la valencià, és a dir, d'orientar el model econòmic en la direcció més adequada per als nostres interessos d'aquest marc econòmic globalitzat. He volgut titular la meva intervenció amb aquests dos referents, el finançament autonòmic i el model econòmic, no sols
perquè la hisenda i el model econòmic són, com ha dit molt bé el senyor rector, els àmbits de les meves responsabilitats com a membre del govern valencià, sinó també recordant que fa ara poc més d'un any vas parlar en esta mateixa trona d'aquests dos temes, aleshores per exposar quina en teníem, que era la posició de la Generalitat Valenciana davant d'aquestes dues qüestions, i ara per donar-ne compte del progrés. L'informe de progrés, del progrés, és una ferramenta, és una eina i una pràctica de transparència necessària en tota acció que requereix un treball continuat i complex, sobretot si es vol tindre una ciutadania informada per a prendre decisions i per a entendre les decisions que prenen els seus representants, per a donar-li suport o per a criticar raonadament. Per això són tan saludables també els seminaris semestrals que fa el govern de la Generalitat, dels quals aquest cap de setmana ha tingut lloc una a segon. Una iniciativa que naix de l'impuls conjunt tant del president Puig com de la vicepresidenta Oltra. Amb aquest ànim, és un autèntic plaer tornar a aquest fòrum per a reunir amb tots vostès. Ja que parlem de progrés, tal volta convé recordar que l'actual govern de la Generalitat porta 19 mesos en exercici després de 20 anys de governs d'un altre signe polític, molts d'ells amb majoria absoluta. Un període que va acabar enmig de la crisi econòmica i institucional més forta de la història recent de la Comunitat Valenciana en termes absoluts i en comparació amb la resta d'Espanya. Des de l'any 2008, la Comunitat Valenciana ha experimentat caigudes més grans, en termes relatius, del PIB i de l'ocupació que la mitjana espanyola. Més desaparició d'empreses, més retrocés de les exportacions, més reducció del PIB per càpita. I enfront de tot això, la Comunitat Valenciana s'ha trobat amb menys instruments, menys ferramentes, menys armes d'acció política per a lluitar, perquè la seva administració, l'administració de la Generalitat, tenia una situació pitjor en les finances públiques, amb més dèficit, no sols explícit, sinó també ocult, i més endeutament per càpita. Perquè el sistema financer social autòcton, les caixes d'estalvi, tan utilitzades en altres moments, també els seus consells d'administració, la falta de control, estaven, com saben vostès, en fallida i finalment desaparegueren, excepte Caixa Ontinyent i les caixes rurals i cooperatives de crèdit. I pel desprestigi polític i administratiu, on l'esclat continu de casos de balafiament i corrupció dels anteriors gestors afeblia, debilitava les nostres possibilitats de defendre posicions pròpies, per raonables que foren, i abocava a la desconfiança sobre els mecanismes de gestió de l'autogovern, amb conseqüència com que, per exemple, tingueren congelats els pagaments dels fons europeus. Enfront d'aquesta situació, un govern d'ampli consens, amb suport de tres forces polítiques, que es va formar arran de l'acord del Botànic signat l'11 de juny del 2015 i ampliat ara fa poc, va posar mans en l'obra per endreçar la situació. En el termini més curt possible, i això volia dir amb l'entrada en vigor del nou pressupost del 2016, perquè el 2015 l'heretaven compromès ja en un 80%, i amb un dèficit per damunt del sostre autoritzat, calia rescabalar a la nostra població més desprotegida. Les persones més desafavorides no podien continuar sentint que eren la variable d'ajust, que eren la variable d'ajust en la crisi, perquè així ho eren, d'un autèntic austericidi fiscal. Un austericidi fiscal imposat des d'Europa, però que el govern central i el Ministeri d'Hisenda va decidir carregar sobre la despesa dels serveis públics bàsics mentre feia amnisties fiscals i abocava bona cosa de diners al sistema bancari i a les caixes d'estalvi situades en fallida pels gestors que s'havien col·locat. Algú l'estranya que durant la crisi la desigualtat en Espanya abastira límits escandalosos? Només alguna república bàltica ha tingut un tema de creixement de les desigualtats. Ens hem empobrit tots, però uns molt més que uns altres. Han crescut les desigualtats. Mentre s'aplicaven polítiques de devaluació interna, abaixant els salaris, sobretot els més baixos, simultàniament s'atemptava contra la prestació de serveis públics més bàsics. És a dir, aquells que més ho necessitaven estaven més desprotegits. Un comportament típic d'un govern amb una ideologia determinada, d'un govern on el ministre d'Hisenda esdevenia, com tantes vegades he dit, en el Consejo de Política Fiscal i Financiera, devenia jutge i part.
Era ministre d'Espanya, però també era ministre del govern central, interpretava els requisits de Brussel·les a conveniència de la seva administració. Sense parar compte que el contribuent aporta els seus diners a totes les administracions i que el que vol és uns serveis com a ciutadà adequats. I pensem que tres dels quatre pilars bàsics de l'estat del benestar els gestionem les comunitats autònomes. És a dir, a diferència del que es diu sovint a Madrid, les comunitats autònomes no són intrínsecament balafiadores, malgastadores, no, en absolut. Malgastadores són els governs, determinats governs, en les comunitats autònomes, en els ajuntaments o en el govern central. Els governs. No és intrínsecament malgastador una administració o una altra. I, per tant, les comunitats autònomes simplement són responsables dels serveis públics més costosos, més costosos i més riquis, moltes vegades, més riquis davant el cicle fiscal. Perquè haig que una crisi fiscal, no per això, és si que s'han deixat en l'escola, o els malalts als hospitals, o les famílies que tenen un problema de dependència gravíssim en casa, hagin de deixar de ser atesos. Tema important, perquè moltes vegades, quan parlem d'aquestes coses, no se sap quin tipus de competència s'ha transferit a les comunitats autònomes. Aquí són serveis bàsics que s'han d'atendre, sigui quin sigui la situació fiscal del moment. I, per tant, retallar, com ara veurem, en les comunitats autònomes és retallar l'estat del benestar. I és retallar, en definitiva, aspectes bàsics de la cohesió social que, en boca d'un economista, i així en ves molts, és un element imprescindible per al creixement econòmic i el desenvolupament econòmic. La cohesió social és un bé que té un valor increïble. Ai d'aquella gent que creu que això no és un valor econòmic, la cohesió social. I, per tant, preservar l'estat del benestar en el present i, sobretot, en el futur, és un element imprescindible perquè una economia avançada pugui avançar com toca. Dit això, el plantejament que se feia des de Madrid, des del govern, en aquest cas Rajoy, feia aquest tipus de plantejament que el que feia és ajustar a una última ideologia, però qui tenia el cos polític eren les comunitats autònomes. Fins i tot comunitats autònomes del mateix signe polític. Però el que tenia que donar la cara en uns hospitals, el que tenia que donar la cara perquè no podia donar ajudes a les empreses, el que tenia que donar la cara perquè els barracons continuaven ahí, etc., era la comunitat autònoma. Però aquesta comunitat autònoma, evidentment, estava lligada de mans i peus per aquesta situació. I no perdem la vista, afecta l'estat del benestar, però també és un element de recentralització, perquè te fica les mans lligades. Ara depèn de decisions que, d'acord amb la Constitució, te corresponen a tu. Deia que en el primer pressupost d'aquest govern, el del 2017, vàrem eliminar o rebaixar taxes per a famílies nombroses o monoparentals, també els copagaments, com els de farmàcia i de residències i centres de dia per a les persones majors. Vàrem eliminar barreres que tenien per efecte dissuadir aquestes persones d'utilitzar uns serveis públics que serveixen justament per ajudar-los a dur una vida més digna i, per tant, per a sentir-se més integrats en la societat, a sentir-se membres d'una societat que no abandona els desprotegits, a atenuar, en definitiva, la desigualtat que havia creat la pròpia lògica de la crisi econòmica. I, en segon lloc, des de l'acció de govern, vàrem començar a dissenyar una estratègia per al futur de l'economia valenciana que no passarà, no voldríem, no volem que passara per la devaluació competitiva dels salaris i la renúncia a obtindre els ingressos fiscals que li calen a tota ciutat avançada per a mantindre uns serveis públics universals de qualitat i les polítiques de cohesió social. És a dir, per aconseguir un model econòmic que no fos precaritzador del treball, exportador del coneixement per manca d'oportunitats per als nostres joves més preparats i desemparador dels més dèbils per haver de renunciar als ingressos fiscals imprescindibles per atendre'ls enmig d'una economia especulativa deixada en mans dels poderosos. També per a començar a treballar per avançar cap a aquest nou model ens topàvem, com ja he assenyalat, amb la manca de recursos per a emprendre accions immediates que requerien despesa. Malgrat que, en aquest cas, podíem anar fent camí en construir el consens
molt important. No hem perdut el temps. Hem anat construint el consens dels agents institucionals i m'agrada veure moltes cares que estan en aquesta sala perquè són protagonistes del que diré ara. Construir un consens d'agents institucionals públics i privats per a dissenyar l'estratègia i els instruments adequats per actuar a mitjà termini. Era evident que era per a enfrontar aquests dos reptes, sostenir l'estat del benestar i col·laborar en posar al dia el model econòmic, que en el fons, és el mateix. Lo perentori són la sanitat, l'educació, però la llarga. O tu tens una economia competitiva, o tu tens unes empreses competitives, o tu en el mitjà i a termini no podràs finançar l'estat del benestar. Per tant, és necessari i no ens arriben els diners. És més greu del que sembla, perquè el principi del que he dit, el principi, el procés globalitzador i de competència desaforada pel tema de l'avanç tecnològic, la lògica innovadora que ha d'impregnar les nostres empreses per a poder estar ahí i poder tindre futur, està així. I en un teixit de xicotetes i mitjanes empreses, com és la nostra, en el 98%, el paper del sector públic és fonamental. En la seva individualitat, la PYME se troba en una situació asimètrica respecte de les possibilitats dels avantatges que té en el món globalitzat. Per tant, és de la complicitat dels poders públics en programes, no per a fer clientelisme barat, sinó justament per ajudar-los a la transformació en les estratègies competitives de les empreses per adaptar-se al nou món globalitzat. I per tant, també tenim necessitat de diners per a fer això. I no en tenim. O no ens arriben els que ens agradaria. Mire jo al conseller d'Economia, mire la consellera d'Agricultura, mire a tots els que tenim responsabilitats més enllà de l'estat del benestar, que està així, està la vicepresidenta, està el conseller d'Educació o la consellera de Sanitat. Estem parlant, per tant, d'una situació que saben vostès, però que cal dir-ho en esta trona també, cal dir-ho, cal dir-ho perquè crec que els valencians, i ara en parlaré d'això, tenim dret a saber com estan les coses. I és veritat que això no era una sorpresa quan entrarem al govern. Tots teníem la intuïció i algunes dades de l'infrafinançament de la Generalitat, però tampoc era massa conegut perquè per als anteriors governs valencians el finançament autonòmic era una qüestió guadiana que emergia o se submergia segons qui governara Madrid. Per tant, ni les causes de la manca de recursos ni la justícia o injustícia d'aquestes causes estaven clares, ni molt menys eren evidents per a tot el món. No ho eren per als nostres conciutadans ni per a l'opinió pública de la resta d'Espanya. No ho eren. En Espanya encara creuen el Levante Feliz i que això lliguem gossos en llonganisses. Vull dir, és que n'hi ha una percepció en la resta d'Espanya d'això. I cal dir-ho, ni per amor dels nostres representants polítics. Cal assenyalar, per exemple, que malgrat que la Comunitat Valenciana fos la primera en signar el model de finançament autonòmic del 2002, que fins i tot va ser batejat, recorden vostès, com a model Zaplana, a l'arribada de l'actual govern del Botànic, no hi havia, atenció, no hi havia cap estructura organitzativa dins de la Generalitat, ni tan sol un servei encarregat de l'estudi i seguiment dels assumptes del finançament autonòmic. Així s'entén que el model Zaplana, que havia de ser definitiu, segons va dir el mateix president Zaplana, oblidarà coses tan elementals, per exemple, com que l'evolució demogràfica de les comunitats autònomes, la nostra en concret, podria ser diferent en el temps. En el cas nostre, creixent més que la mitjana espanyola. I que haguem d'exigir després al govern Zapatero perquè resolguera, entre altres, este oblit. Govern Zapatero, amb el qual jo he de ser crític, perquè el govern Zapatero va posar millores del sistema, però no va canviar el sistema, no va canviar l'estatu quo, que és el que ara el govern del Botànic vol fer. Canviar l'estatu quo. Va millorar en un 4% els ingressos per a les comunitats autònomes pitjor afectades, per exemple la nostra, però no va solucionar el problema de fons, que és un estatu quo on els valencians sempre estem ahí baix, en la cua, en els recursos per càpita, com si una maledicció divina haguera vingut a no se sabe bé què, a castigar-los. Això
Com poden vostès pensar, ni jo, ni cap membre del govern, ni ara en aquest moment jo crec que ningú dels que estan així, perquè això sí que s'ha avançat en aquest consens social respecte als altres, estem disposats a admetre-ho. Per tant, pel que fa al finançament autonòmic, el nostre camí durant any i mig que portem al govern ha estat recuperar per a la Generalitat i per a la Comunitat Valenciana en general la credibilitat perduda i analitzar i evidenciar la situació que patim, injusta i contrària a la legalitat, encara que amb això s'alleugeriria la càrrega de responsabilitat que queia sobre els anteriors governs de la Generalitat. Sí. Moltes vegades vas a Europa o vas a Madrid i dius, per què voleu els diners? A mi m'ho han dit, si se'n malgasteu. Home, però aneu a veure, això de la democràcia funciona, no? Hi ha unes eleccions, canvien els governs, justament, segurament, el govern que hi ha ara està perquè alguna penalització s'han fet els que havien abans. Per tant, de què va? Això està a Brussel·les, això és molt dur, Com que això està molt lluny i tens que explicar que això va funcionar d'una altra manera, que hi ha altra gent allí governant. Per tant, no pot ser una excusa per a no resoldre ni la complexitat de la resolució, ni la idea de que, en fi, teníem el Sant Benito de que, o no era tan Sant Benito, potser era descriptiu, de que així se malgastaven els diners. Perquè el problema és que si es perd la credibilitat, ni tan sols el que és raonable, ni tan sols el que és raonable es pot defendre. Aquest temps de recorregut en el govern de la Generalitat ha coincidit bàsicament amb el període d'eleccions i de govern en funcions a Espanya, com saben vostès. Per tant, no s'ha pogut avançar en l'elaboració normativa d'un nou sistema de finançament, com ja s'hauria d'haver fet en l'última legislatura de majoria absoluta del PP, perquè el sistema ja estava caducat des de l'1 de gener del 2014. Però sí que hem aconseguit que l'assumpte s'hagi situat com a prioritat en l'agenda del govern d'Espanya i que els valencians hàgim aconseguit una posició definida i suportada per l'acord de totes les forces polítiques, institucions i societat civil. No poden vostès imaginar la força que té este conseller quan va al Consejo de Política Fiscal i Financiera. No pot ni imaginar-se la força amb el to que podem parlar a la senyora vicepresidenta, que ha pensat, vull dir així, està molt bé, Soraya de Santa María i el ministre Montoro. No poden vostès ni imaginar la força que dona el que tota la societat civil valenciana, i ho recorde cada vegada que vaig a Madrid, no se creen que això és un tema partidista o un tema d'un govern, no, això és un tema de les 5 milions, o si no dels 5 milions, de la majoria dels 5 milions dels valencians conscients de la situació. Això ho hem aconseguit adoptant una posició reivindicativa expressada, si volen vostès, en els famosos 1.325 milions que hem anat reivindicant un any rere l'altre, reivindicatius, no amagats, reivindicatius, que expressen l'infrafinançament i que sintomàticament, a lo màxim que se'ns ha dit, és que és una mica heterodoxe comptablement. Però en cap moment, hem passat ja el primer any, en què 1.325 milions ja hi estan, diríem, finançant l'educació, la sanitat, la dependència, la política econòmica que volem fer, etc. Bé, és veritat que és complex tot això, és complex tindre xifres adequades, però cal tindre-les. Jo ahir vaig disfrutar moltíssim en un seminari que va organitzar l'IBIE, professor Francisco Pérez està per algun lloc de per ací, quan vas veure que ha canviat tot molt. Vull dir que entre els experts el relat valencià comença a... Bueno, no dic que siga assumit per tots, òbviament, perquè hi ha molta gent que no, però caram, ja no és un tema marginal. No és un tema marginal, i això ens hem de felicitar tots pel treball de l'IBIE, pel treball dels experts, també el propi síndic de comptes, doblement de l'IBIE, però també de la comissió d'experts, tantíssims de vostès, sobretot, que han treballat per això, de l'AVE, dels empresaris, dels sindicats, que han treballat amb una sola veu. Bé, per tant, vull dir que hem aconseguit situar el debat del finançament autonòmic com a prioritat en l'agenda del govern, i en el tema més important, a diferència d'altres, en la conferència de presidents de l'altre dia. En la conferència de presidents, que per primera volta en 5 anys va tindre lloc a meitat de mes, i que la posició valenciana portada pel president Puig, a més, va aconseguir que es fixara per fi enguany una data,
un calendari per a parlar de negociació i per a tancar la negociació. Ja no és ad calendas gregues. Parlàvem de canvis del sistema i mai no arribava, mai no se fixava una data. Per fi, al més al nivell possible, n'hi ha aquesta data. A partir d'ara s'enceta a Madrid el procés per a conformar el nou sistema, per a dur-lo al BOE. Nosaltres, per descomptat, que estem oberts al debat raonat, justificat en xifres, les xifres per davant de tot. Els dic una cosa, si partim de les xifres, tenim molt avançat els valencians. Les xifres són d'una evidència tan gran. Quan més rigor fiquem al debat, més guanyem els valencians. Per tant, és important alimentar el rigor, alimentar el treball ben fet, i en això tenim molta feina feta. Estem oberts a raons, però a més, atenció, amb un objectiu, un objectiu molt important, anar per superar l'estatu quo. Perquè si no es fa, com deia este fi de setmana en un diari valencià el professor Francisco Pérez, si se manté l'estatu quo, serà una manera de tancar en fals, de tancar en fals la reforma del finançament. L'estatu quo que no es va poder canviar l'any 2009, l'estatu quo que es va fixar entre el president Aznar i el president Zaplana l'any 2002, és el que hem d'alterar. Hem de començar de nou, i parlar tant d'un criteri que tinga que veure amb les necessitats de les persones, perquè què està transferit a les comunitats autònomes? Serveis públics de les persones, bàsicament. Per tant, el criteri fonamental ha de ser les persones, les necessitats de les persones. I després ja parlem d'altres coses, i això és molt important. Jo crec que si se fa amb aquest criteri partint de zero, totes les comunitats autònomes guanyaran, totes, totes. Nosaltres és que més, i Múrcia també, perquè és la que està pitjor, la que estem pitjor, però totes hi seran guanyant. Perquè hi ha una cosa que vaig explicar l'altre dia al Senat i que semblava com si descobrim el Mediterrani. Anem a veure. En aquests quasi 40 anys de vida democràtica, per mandat constitucional, què és el que s'ha fet? S'ha fet un repartiment de les obligacions de l'Estat entre tres administracions. L'Estat ja no és una administració, són tres. S'ha repartit. És un mandat constitucional, l'Estat de les autonomies, l'autonomia municipal i tantíssimes coses. La pregunta és, s'ha fet una reflexió en paral·lel de recursos que són necessaris per a finançar aquesta distribució competencial? Mai. I sabeu vostès per què? Perquè hi ha un tabú. El tabú són els recursos de l'administració central. Això no es pot tocar. Hi ha un senyor a Madrid que sap molt, no sabem mai qui és, que diu això pels ajuntaments i això pels comunitats autònomes. I la pregunta és, però els contribuents paguen? Paguen patint de serveis. Els importa que es tinga una administració o una altra? Vull dir, com és que no revisem totes? Per què no parlem del finançament de les administracions públiques i sempre parlem del finançament autonòmic? De totes, quines competències li ha quedat al govern central? A què es dedica el govern central? A l'exèrcit, important. A la diplomàcia, important. A la seguretat social, important. I més coses. Molt bé, perfecte, tot és perfectament valuable. Però no, això no es pot tocar. Per tant, primer, teniu aquests diners, ajuntaments i sobretot comunitats autònomes, i baralleu-vos entre vosaltres. Això no és jugar net, perquè el contribuent és ciutadà, com acaba de dir. I el contribuent paga per tenir un servei i li importa qui siga l'administració. Este tabú ha impedit fer una reflexió com toca en els 40 anys de democràcia. I això aquest govern vol almenys plantejar-ho i ficar-lo damunt de la taula. Perquè és l'única manera de saber què? No només d'aplicar els principis constitucionals de l'equitat i de la suficiència, sinó un tercer molt important, que és el de l'estabilitat institucional. Perquè si no, estem cada dos per tres, com se demostra, amb insuficiències, amb no sé què, amb desestabilització institucional. Jo no puc estar depenent del FLA, jo no puc estar depenent d'un préstec que a més ve quan vol el senyor ministre, li ve bé. Això és una barbaritat, no n'hi ha país civilitzat que pugui viure en un any permanent sobre si puc pagar o no als proveïdors. Això és que no té sentit, això s'ha d'acabar.
Jo necessito saber, poder planificar tresoreria, poder fer tot això per a poder fer ús del mandat constitucional de l'autonomia política, perquè sense autonomia financera no n'hi ha autonomia política. I el FLA és l'erosionador més gran de l'autonomia financera. Que tinc que tirar mà del FLA? Naturalment que tinc que tirar mà del FLA, òbviament, si no, no pagaria els meus proveedors. A la fuerza orca, como dice la vicepresidenta, a la fuerza orca. Pero evidentemente puedo compartir en vosotros que això no está así, claro. No es una manera de gobernar en una democracia avanzada. Por tanto, estas reflexiones que volia hacer es porque me preocupa que el servicio de un ciudadano de Elda o de Villarreal o de Mislata puedan rebre la cualidad en el servicio con un ciutadà de Mèrida, de Vilafranca del Bierzo o d'Antequera, igual, com a mínim tindré la mateixa capacitat per a viure exactament. Perquè totes les administracions som estat, totes. I si no, el joc no està clar. El joc no està clar perquè un no són més estat que uns altres. Perquè, a més, la ciutadania necessita més dels serveis que fan les comunitats autònomes en la vida quotidiana que moltes d'altres administracions. Perquè quan tu te poses malalt, vas per un servei que fa la comunitat autònoma. Quan el teu fill o el teu net vol anar a l'escola, va a un lloc, a un servei que fa la comunitat autònoma. La vida quotidiana de les persones està molt més condicionada per les responsabilitats de les comunitats autònomes que les del govern central, molt més. I tanmateix són el que ve totes les restriccions de caràcter financer. Per tant, el ciutadà és el més afectat per aquesta rigidesa, per aquesta absurditat en la que està en aquest moment el sistema de finançament de les administracions públiques. Sens dubte. I hem tardat tants anys en fer aquesta reflexió? Doncs no, aquesta reflexió estava en el món acadèmic i en el món... Però el gran salt que hem fet en aquests últims temps és transcendir-ho al món empresarial, a les persones, a les famílies, per a veure que és absolutament qüestionable. Bé, no voldria allargar-me, però el que vull que em facin vostres preguntes, però jo volia dir que no ens hem quedat només en la reivindicació. Hem fet coses. Hem fet, per exemple, un tema molt important, i és que hem fet els deures. Jo vull anar, per exemple, a la taula de negociació, diguent, i vostès, en la part que li toca, en la responsabilitat que li toca en el tema, per exemple, dels impostos, què fa? Perquè tenim impostos cedits. Doncs hem fet la feina. Hem fet la feina, hem fet reformes tributàries amb una idea molt clara, i és revertir el caràcter regressiu que hi havia en la part que tocava la comunitat autònoma respecte dels tributs. Creiem que era... No lo lògic en un govern progressista, no, s'equivoquen. Lo lògic en una democràcia avançada, que els que més tenen, més paguen, i els que menys, paguen menys. Tant així com això. I això és el que hem fet, per exemple. I fixen vostès, han dit quantitats que jo, de vegades, en fi, és bastant bèstia, no? Perquè... diuen, és que han carregat 800 milions de més de pressió fiscal. Jo dic, 800 milions? Si el saldo de tota la reforma tributària que hem fet és de 5 milions. 5 milions de beneficis fiscals per la Generalitat. El que hem fet és redistribuir. Redistribuir! Que políticament és tan important com augmentar els beneficis fiscals de la Generalitat. Redistribuir. Per exemple, 80 milions de costos fiscals per a la Generalitat pel que fa al canvi de l'IRPF en el tram autonòmic i, evidentment, hem tingut compensat per els impostos propis. He de dir, nosaltres, sobretindre la situació que tenim, no podrà mai el ministre de Torn dir-nos que hem fet el que fa la senyora Cifuentes en Madrid. No ho podem fer, i no ho hem fet. No podem fer-ho per les raons que, si volen vostès, després en el debat, parlem. Perquè jo m'encantarà parlar del tema Cifuentes, perquè els valencians
no els valencians del govern del Botànic, no, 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 no. Els valencians en general sàpiguen com està el pati. I no només això, evidentment hem fet una cosa important, perquè quan demanes diners, quan demanes diners, tens que donar a canvi bon govern, honestetat i tantíssimes coses, i també eficiència. I una de les coses que em vaig trobar quan vaig arribar a la conselleria i realment em va preocupar moltíssim és veure com, per exemple, el que era un mandat pràcticament de la llei, lleis estatals, com és el transformar l'administració en paper en administració electrònica, que és necessari, encara que no suficient, per augmentar l'eficiència de l'administració, perquè tu pots fer traçabilitat dels expedients, pots controlar, pots mirar, pots apretar un botó, pots intentar gestionar millor tot això, estava pràcticament a zero. Hi havia un 12% de tracte, 12% d'entrada de tramitació electrònica, però dins de l'administració pràcticament el paper era l'amo i senyor. I amb una administració de paper pocs avanços poden fer. Vull dir en això que tenim el pla d'implantació d'administració electrònica, un pla de xoc contra el frau que jo només en l'impost de patrimoni vaig edificar en la primera tongada 539 defraudadors i varen superar uns beneficis fiscals per a la Generalitat de més de 5 milions d'euros. Estem a punt de presentar la llei del sector públic perquè si l'administració tenia problemes, poca claretat i opacitat, i sàpiguen vostès una cosa, l'opacitat és el caldo de cultiu de la corrupció. I en la Generalitat, el sector públic, i no cal ficar exemples que són de tots coneguts, és d'on hi havia més opacitat. I, per tant, era imprescindible per l'interès de la ciutadania, dels bons contribuents, de la gent honesta, que som el 99,99% dels valencians, que tot això se fera. I s'ha fet, i s'està fent, i tindrem una proposta de legislació al respecte en les pròximes setmanes. I un tema que no vull acabar amb ell, vull acabar amb ell justament perquè em preocupa des de punt de vista polític i de punt de vista financer, que és el tema dels fons europeus, d'Europa. Europa com a element, com a context en què ens trobem. Malgrat el Brexit, malgrat els problemes de pèrdua de valors europeus que ha significat tot el tema dels refugiats, que realment per la gent de la meva generació que van pensar que Europa era el lloc on les llibertats, la justícia, els valors de progrés s'assentaven millor i que estaven convençuts que l'eixida de la dictadura en un context europeu faria irreversible la democràcia i la democràcia avançada en la que constituïen, el tema dels refugiats, per exemple, ha sigut per mi terrible, perquè ha significat conculcar alguns dels principis de solidaritat immersos en els tractats fundacionals de la Unió Europea. Però Europa és això i és més coses, és també fons europeus. Fons europeus que són fons europeus que estan, evidentment, com toca la tradició anglosaxona i del centre d'Europa, molt controlats. Per a bé del contribuent. I, per tant, ens hem trobat en què teníem fons congelats, no se feia una gestió com tocava i per ahir també nosaltres creguem que no n'hi ha només la idea del context europeu com allò que pot donar-nos la lògica del bon govern, sinó també que hi ha uns fons a què tenim dret. No és possible, no és possible que lands alemanys d'un nivell de renta per càpita molt superior al nostre obtinguin de Brussel·les més fons que nosaltres. I saben vostès per què? Perquè estan allí. Estan allí i tenen gent preparada, tocant ahir tots els dies a la porta i han acumulat una presència en Brussel·les increïble. Nosaltres hem de recuperar el temps perdut i Europa, i vull acabar amb això, és el lloc on ens trobem en els nostres valors, els valors fundacionals de l'Europa, i també on podem també rescatar algunes de les mancances de la nostra infrafinançament. Moltíssimes gràcies. Bien, gracias, conseller Soler, por sus palabras. También
a don Esteban Morcillo, rector de la Universidad de Valencia, por su presentación. Si les parece, vamos ya con el turno de preguntas. Comienzo pidiéndoles disculpas porque va a ser imposible, de verdad, materialmente imposible, dar cuenta de todas las cuestiones que han llegado a esta mesa. Sí que, si le parece, conseller, vamos a ir agrupando porque hay muchas cuestiones de temas concretos. La primera de ellas, si la formulaba usted, lo comentaba usted en su discurso y, como le digo, hay varias preguntas. El resumen sería algo así de por qué la Comunidad de Madrid tiene la posibilidad de aplicar exenciones fiscales en determinados impuestos y la Comunidad Valenciana no puede hacerlo. Tiene usted un apunte ahí de la vicepresidenta. Me alegre que me haya hecho esa pregunta. Sí. No se la esperaba usted, ¿verdad? No me la esperaba a mí. Miren ustedes, valencians y valencianes, Madrid fa dumping fiscal. Volem que repetisca, dumping fiscal. ¿Y saben ustedes por qué puedo hacer? ¿Y saben por qué puedo hacer? Porque no hay así una reflexión prefiscal, que es el efecto capitalidad. La acumulación de rentes societarias y rentes familiares que se ha hecho en Madrid. ¿Por qué todas las grandes empresas están en Segunda Madrid? Fins i tot una que tiene la fábrica en Almussafes. ¿Por qué? Repsol, Telefónica y todo. ¿Vostès saben las rentes fiscales que eso genera? ¿Vostès, todas las grandes fortunas, está en Madrid? Todo eso crea una renta, una base imponible terrible que, amb tipos impositivos iguales, crea unas rentas fiscales muy superiores. El tema de la fiscalidad en Madrid no tiene que ver con la fiscalidad en ella mateixa, sino es previo, es el efecto de capitalidad. Y ni hay una teoría económica de Hirschman y que va a plantear Paul Krugman posteriormente, que tiene que ver con el crecimiento circular acumulable. Y la teoría la sigue muy fácil. Digo, escolte usted, ¿quina sort que té, que tenga un río navegable o que tenga materias primas? Pero eso fixa un inici de crecimiento de un núcleo, de una población, etc. Y eso es fa como una bola de neu, si te sufan bé, va a crecer. Bueno, nosotros podemos hablar de eso porque teníamos horta y hemos tenido una tradición taronjaire y todas esas cosas, ¿no? Bueno, pues estaban en molins d'aigua, en Alcoy, no sé. Bueno, y hay cosas que fixen la población. ¿Cómo se inicia la historia económica de Madrid? Por una decisión política y pagada a todos los contribuyentes españoles. ¿O es que vosotros creen que no es localizable en Madrid cuando tenés el hub aeroportuario más importante de España, más importante de Europa Occidental prácticamente, como es Barajas, pagat per tots? ¿O el sistema radial de comunicación? ¿O IFEMA, que se ha menjat fira a València, sencillamente porque todo el molí es más práctico en ara ya que vindre así? Y eso no cau del cel. Son decisiones políticas pagadas per tots los españoles. Per tant, que el efecto de centralidad artificial, no, artificial, legítimo o no legítimo, yo discrepe, pero habrá gente que creerá que España es Madrid, y Madrid es España, y que más allá de la M50 no hay vida, ¿no? Pero yo no pensé así. Y entonces creo que aquesta deformulación dice inicio del crecimiento circular acumulativo que diría Paul Krugman, se ha hecho de manera absolutamente per decisiones políticas. Y per tant, eso es previo. Cuando tú apliques sobre bases imponibles tan importantes el mateix tipus fiscal, el mateix tipus impositius, acabes teniendo unos ingresos fiscales muy grandes. Per tant, la parte autonómica, la señora Cifuentes, puede hacer todas las bonificaciones que le dona gana. Que además se retroalimenten, porque la gente que vol no pagar impuestos de patrimonio o no vol pagar impuestos de sucesión, se va a Madrid, con lo cual ya el tema queda dantesco, porque ni unidad de mercado, ni etcétera. O sea, una cosa es la teoría, se para tanto de unidad de mercado y después se conculca la unidad de mercado a mecha actuaciones que son originadas por decisiones políticas, ni tan solo por elementos de la natura. Per tant, es que estem a esta banda de la M50, es que estem fuera de la M50, sapiam cómo están las cosas y que la señora Cifuentes puede hacer unas bonificaciones fiscales porque el tramo autonómico es para permitirse el luxe y otros no pueden permitirse el luxe. Y eso es importante que lo sàpiga tots, siguen de la ideología que siguen, tots es valencians. Porque si no, si confonem els termes, podem acabar sent uns ingenus como hem sigut moltes vegades en la nostra història contemporània. A este respecto, y para cerrar con este tema, le preguntan también, la oposición afirma que ha subido los impuestos a los valencianos en 800 millones de euros. ¿Es realmente así?
Bueno, com a broma està bé, perquè no hi ha cap verificació d'aquesta xifra. És una xifra inventada, òbviament. Acaba de dir la xifra alternativa, són 5 milions. 5 milions. Tota la recomposició dels tributs ha portat un saldo de benefici fiscal per a la Generalitat de 5 milions. El que hem baixat en alguns impostos i el que ha pujat en altres. Al final, 5 milions, que és diferent de 800. En relación al cambio de modelo de financiación y muchas cuestiones, pero fundamentalmente dirigidas a qué alianzas va a establecer la Comunidad Valenciana con otras autonomías para luchar por ese cambio de modelo. Una cosa que convé al Govern central és que ens barallem les comunitats autònomes. I ja està bé. Jo crec que les comunitats autònomes tenim dret, després del rotllo que els he donat a vostès, que ja està bé de plantejar les coses d'aquesta manera. Jo crec que així n'hi ha un problema de fons, que és com se distribueix entre les administracions públiques, la central, l'autonòmica i la local, els diners del contribuent, tota la cistella d'impostos. Ja veurem si alimentem o no la corresponsabilitat fiscal. I aquestes coses, un altre tema. Ara el que m'interessa és que competència o obligacions que tens tingui suficiència, la suficiència que decidisca el Congrés de Diputats o que siga, però que tots tinguem no sé quants euros per càpita en sanitat, no sé quants euros per càpita en educació, no sé quants euros per càpita en dependència, no sé quants euros per càpita en el que siga. I tindre aquesta capacitat per igual. Aleshores, el que no és factible és que això no passi. Aleshores, en aquest sentit, jo el que plantejo és la necessitat que reflexionem en paral·lel, com he dit abans, la distribució de recursos que s'atenga a la distribució de competències. Perquè la distribució de competències no és un caprici, és un mandat constitucional. I aquesta distribució de competències s'ha de fer en una democràcia avançada amb recursos suficients i amb equitat perquè poder fer-ho. I si això no se dona perquè hi ha una de les admissions que és inqüestionable en els seus recursos, que l'admissió central estem perduts, perquè mai no hi seran els comptes. Mai no hi seran els comptes. I això se fa com estem plantejant des del Govern de la Generalitat, hi haurà més diners, òbviament, perquè és obvi, per a les comunitats autònomes. I si hi ha més diners per al conjunt de comunitats autònomes, de fet s'han fet estudis ja previ a aquesta reflexió que acaba de fer. Per exemple, l'IBI va fer una comptabilització, no recordo mal, si n'hi ha més de l'IBI que me poden rectificar, però més de 25.000 milions de... Bueno, la banda era molt més ampla, no? Entre la despesa atribuïble a les comunitats autònomes i els recursos que disposa a les comunitats autònomes. Si això és així, se desdramatitza la distribució horitzontal, se desdramatitza perquè tots tindran més capacitat per fer front a les seves obligacions, com a mínim en els serveis bàsics. Mi compañero Sergi Vitar le pregunta, después de destaparse que hay funcionarios y trabajadores de empresas públicas que no cumplen el horario que no van a trabajar, ¿qué va a hacer o qué está haciendo su consellería respecto del sector público? Bé, això no és així de manera general, hi ha gent que ho fa. Jo, de tota manera, el que sí que hem dit, ja ho he dit també en la meva intervenció, que les empreses públiques en el passat eren coses que estaven ahí, que separaven de la missió general molts controls i ells han fet moltes malifetes, sincerament. El sector públic instrumental, el sector públic empresarial i tot tipus ha sigut un lloc allunyat del control, de la llum, de la transparència. Per tant, el que fem nosaltres, no només des de la Conselleria d'Hisenda i des de la Direcció General del Sector Públic, sinó també des de cada una de les conselleries, intentar ficar un determinat ordre, que ha sigut unes pautes de gestió, unes pautes d'això, buscant aquest punt d'equilibri tan difícil, fixen vostès. Perquè per què existeix el sector públic instrumental? Perquè se necessita peculiaritats, singularitats en la gestió. Si no, tot estaria... Per què no hauria d'estar en l'administració de la Generalitat? Tu has de portar uns ferrocarrils, necessites algú que faci això. O si tu necessites l'Institut Valencià de Finances, tu tens peculiaritats. Però s'ha de buscar el punt d'equilibri entre la singularitat del que tens entre mans, per això se crea això, i la necessitat de tindre patrons de comportament des de la transparència, des del bon govern, etcètera, etcètera. I en això estem. No creiem en vostès que en any i mig és fàcil de revertir tot això. No és fàcil, eh?
No és fàcil ni tan sols saber moltes vegades quanta gent treballava en les empreses i en quines condicions. Más cuestiones. Francisco Álvarez, del diario El Mundo, pregunta: ¿podría explicar precisamente en qué punto está la ley del sector público y sus líneas básicas? Y una segunda cuestión: ¿por qué no aparece entre los compromisos de Sagunto? Bueno, estaba en los compromisos de los seminarios anteriores, porque este, como le agrada a mis compañeros de gobierno, está a punt de caramel. Está a punt de caramel. Tenim la part, diríem, horitzontal de lo que és el diríem, això que acabo d'explicar, la nostra comprensió de com, per a què serveix, i el que fa falta ara és una segona part, que és a través de compartir amb la resta de govern el model. El que es tracta és anar puntuant empresa a empresa, organisme a organisme, el grau de reversió. No només de si ha de desaparèixer o no ha de desaparèixer, sinó a vegades de canviar la naturalesa de la pròpia organisme. Hi ha organismes que van néixer d'una manera i que al llarg del temps han acabat sent qualsevol altra cosa, no? I tot això és el que... No és un problema, ho dic sincerament, no és un problema de la quantitat d'empreses públiques. No és un problema quantitatiu, un problema qualitatiu. Per a què? Per a què volem Ferrocarrils de la Generalitat? Perquè hi ha un metro, hi ha uns tramvies, hi ha unes... Bueno, doncs fem-ho. Per a què volen l'Institut Valencià de Finances, els dos exemples que he posat abans? Perquè creguem que és bo que hi hagi un banc, sobretot en qualsevol context, però sobretot ara que s'ha acabat la banca de proximitat o s'ha atenuat. Hi ha tota una sèrie de raons pel qual hi ha singularitats, però hem d'aconseguir que això sigui compatible amb la idea de clarificar. I aquesta part, el bloc primer, que és el bloc de la concepció de model, està engestida, i el que taca és com això se concreta en cada una de les casos. Julia Ruiz, del diario Levante, el mercantil valenciano, le pregunta: ¿es partidario de implantar el requisito lingüístico para el acceso a la función pública? Soy partidario para que el ciudadano valenciano siga valenciano parlando, que valenciano parlando no tenga cap problema de acceder a la administración pública. Leo literalmente la siguiente pregunta. Fermín Palacios, del Sindicato Independiente. Insisto, es literal, ¿eh? Quien no llora, no mama. Hemos llorado poco y mal. ¿Por soberbia o por debilidad? Jo he escrit moltes pàgines, les meves reflexions com a ciutadà i com a professor al respecte. Jo crec que tota la construcció de l'Espanya contemporània s'ha fet al marge dels valencians. Els valencians no han comptat des de fa dos segles, des de les Corts de Cádiz, que van guanyar els jacobins front als girondins en Cádiz, com sabem vostès molt bé, i molts dels diputats valencians en les Corts de Cádiz eren girondins, és a dir, volia una concepció de l'Espanya popular real, va guanyar els jacobins, la concepció uniformista d'Espanya, i amb una burgesia que va mimetitzar el comportament dels vencedors de la batalla d'Almansa, de l'aristocràcia que va ser borbònica, va mimetitzar perquè era l'únic reflex que té. Quan ho ascendeixen les classes socials, veu el que estan fent els que estan dalt i mimetitza. Aleshores, aquesta burgesia, desgraciadament, amb algunes magnífiques excepcions, tot sí que diu de pas, no tota la burgesia igual, va construir un relat del regionalisme vacío. Bé, el primer vers de l'himne valencià ho diu tot. Aleshores, jo crec que cal recuperar el test perdut. Jo crec que és important que Espanya se construïsca també des de la valencianitat. I no vol dir identitat lingüística només, que també identitat de tot tipus, sinó també interessos. El món no es pot veure des de la castellana. Jo he anat al Ministeri de Foment i quan han olorat que anava a parlar del corredor mediterrani, abans de ser conseller, diu, ja estan estos con el corredor mediterrani. És que des de la castellana les coses es veuen d'una altra manera. No poden veure el món des de la castellana. És que els valencians tenim una geoestratègia diferent des del punt de vista dels nostres interessos i hem de saber defensar-los. Les nostres empreses necessiten altres polítiques. Quan se va crear l'IMPIBA en els anys 80 és perquè el Ministeri d'Indústria en aquella època no tenia res que dir sobre la indústria i la PYME valenciana. I estem de bell nou en la mateixa situació. Necessitem defensar els nostres interessos des de la valencianitat, que és la millor manera de defensar els interessos espanyols.
perquè si no, altres decidiran per nosaltres i no ho faran en la línia que ens pertoca a nosaltres. I és un tema de fa 200 anys, 200 anys. Jo crec que és hora que ens espavilem. Estamos ya por encima del tiempo, así que si me permite y le pido brevedad dos cuestiones para terminar, porque hay varias preguntas sobre estos dos temas. En concreto, desde el Ayuntamiento de Valencia, Santiago Benyuri le pregunta ¿para cuándo ayudas a pymes y ayudas a políticas económicas para activar el empleo? Pues están en marcha totes, ¿eh? El problema es que el conseller d'Economia siempre me mira y me diu, pero conseller, ¿això qué? Jo dic, pues mira, anem avançant, perquè enguany, per exemple, les polítiques de pymes, el pressupost del 2017 ha pujat respecte al 2016. El 2016, com ja he explicat, tractaren d'anar a l'operentori. I ara, el 2017, hem intentat també donar un salt cap a polítiques de sectors productius. Però que quede clar, que quede clar, no tenim els diners que caldria posar en els programes econòmics suficients. Una empresa valenciana necessitada d'un canvi estructural, de canvi en les estratègies competitives, moltes d'elles ho necessiten, la seva individualitat, la PYME, no pot fer determinats canvis d'estratègies competitives perquè el tema és molt complex, el tema de la innovació, hi ha una fallida de mercat en innovació, la innovació no s'aplica, els economistes que estan així sàpiguen que hi ha una fallida de mercat en el tema de la innovació, tot això ha d'entrar al sector públic a fer-se front d'això perquè si no, no arribarà a les empreses. I aleshores perdrem la gran oportunitat històrica de l'empresa valenciana per estar ubicada en el món com toca i per tant les pròximes generacions de valencians ho patiran si no ho fem bé nosaltres. I per cerrar, conseller, varios assistentes a este desayuno han preguntado por el problema de la deuda històrica i si de verdad la comunitat valenciana va a terminar devolviendo más de 40.000 millones de euros. No se pot tornar. Per tant, a veure què s'inventen, però de luego... No, estic parlant molt en serio, eh? Estic parlant molt en serio. És a dir, jo ho he dit... El deute que pugui haver sigut generat, diríem, pels governs de la Generalitat, jo discrepo dins el govern de la Generalitat, però en governs que eren elegits per la ciutadania valenciana. Jo, la part imputable, anem a posar una paraula, als desficacis, és una paraula així ambigua, no? Desficacis dels governs anteriors, jo estic disposat a fer-me càrrec. Ara, el deute acumulat per l'infrafinançament, ni parlar-ne. És injust, és il·legal i és anticonstitucional fer carregar sobre els llocs dels valencians un deute acumulat per infrafinançament que se'ns ha imposat. Això no és jugar net, no és jugar net amb nosaltres. I saben vostès que si no arreglem això, per molts sistemes de finançament nou que hi hagi, sempre tindrem la llosa del deute acumulat. Per tant, fem càlculs. Els nostres experts estan fent càlculs. Ja veurem si són 16, si són 20, si són 25 o són el 80%. No ho sabem. Anem a fer números. S'han donat xifres de tot tipus i condició. Jo no me n'agafo a cap fins que no és condició. Ara, el deute acumulat per l'infrafinançament imposat, jo crec que tenim el dret, els 5 milions de valencians, de dir no, perquè és un tema que ha vingut des de fora. Bien, gracias, conseller Soler, por sus palabras y por este tiempo de preguntas. Gracias también al rector, don Esteban Morcillo. Para cerrar este acto, tiene la palabra, en nombre del patrocinador, Miguel Capdevila, que es director territorial corporativo de Bankia en Valencia y Castelló. Moltíssimes gràcies, molt bon dia a tots. Estem fora de temps i, per tant, no vull passar l'ocasió d'agrair una vegada més la presència de tots vostès avui ací. Massiva assistència, massiva presència. Senyor rector, senyor Morcillo, gràcies per la seva presentació. Senyor conseller, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació i avui no és com fa tants anys, avui han guanyat els dos. Gràcies a aquests dos aquí, vostès han disfrutat molt nosaltres d'estar aquí i que passen un molt bon dia. Moltíssimes gràcies.